El matí de Catalunya Ràdio. I saludem el president de Vueling, el senyor Josep Piqué. Senyor Piqué, molt bon dia. Molt bon dia. Vostè com valora aquesta mesura que encara falta concretar en el Consell de Ministres? Efectivament, no? I hem d'esperar a veure com es concreta i quin és l'abast d'allò que s'ha anunciat, no? De moment sabem algunes coses en termes molt, molt generals. Jo haig de dir que la música no ens sona en absolut malament. Des de la companyia que presideixo hem demanat reiteradament que la gestió dels aeroports sigui descentralitzada i que es faci amb criteris empresarials. Si el fet de que l'aeroport de Barcelona o el de Madrid doncs, siguin gestionats per una empresa privada a través d'una concessió, com passa a molts països europeus, com és el cas del Regne Unit o com és el cas de molts altres països europeus, jo crec que això pot ser positiu, no? Però hem d'esperar per veure quines seran les competències que sobre la gestió aeroportuària tindrà aquesta empresa, no? Senyor Soriano. Hi ha una idea bàsica que diu, escolta, jo li dono un servei que en lloc de fer una administració pública, ho farà una empresa privada i confio que ho farà de forma més eficient. I això històricament ha passat i sembla que fa un cert sentit. No? Però a veure, la sí, segona... un matís en això. D'acord, però estem parlant de que els aeroports són un negoci perquè si no grans empreses no s'hi voldrien posar. Les elèctriques són un gran negoci perquè si no s'ho voldrien posar. Vull dir que segurament l'Estat s'està venent les parts que són més negoci. Òbviament, perquè són les que tenen més valor. O sigui, hi ha un interès... Però que si tot es gestionés, l'Estat també el podria tenir, aquest valor, no? Sí, sí. Tots plegats, de fet. Hi ha un interès, òbviament, de l'Estat de fer una certa recaudació de diners, no? Però el que vull dir és que això, la privatització, és un concepte que pot tenir els seus beneficis o no i que encaixa dins del marc que vostè està dient. Però després hi ha una altra cosa. Els aeroports, les aerolínies, els viatges en avió són molt importants per l'economia dels països. Ha estat sempre així. I el que jo crec que els polítics catalans reclamen és que l'aeroport de Barcelona tingui capacitat de competir. És a dir, que la gestió sigui suficientment individualitzada, per entendre'ns, perquè el senyor que pren les decisions importants de l'aeroport de Barcelona no sigui el mateix que pren les decisions importants de l'aeroport de Madrid. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.